Que bonic seria poder dormir així, en els braços del meu amant, escoltant el seu bategar. No hi ha manera, em diu ell, i això em fa patir. No entenc que els demés sobren i que és una cosa bonica que m'hauria agradat viure. No és tan difícil, us ho asseguro, solament es necessiten a dos, que estiguin d'acord en mirar-se i que això constitueixi el seu nom, la seva passió. Tancada en un gran món hostil, on si no ets com volen ja et pots morir, solament desitjo ser perfecte als seus ulls, i si no, gairebé prefereixo morir. Tant de bo fos diferent, tant de bo hagués espai per als dos. Crec que millor espero que creixi, que potser encara pensi en nos. Mentrestant tanco els ulls, imagino que estàs aquí, al meu costat, sobre el meu pit, ulls tancats i a dormir. El teu cabell suau fent olor a mar, la teva respiració fent-me pessigolles, un somriure innocent en els teus llavis. Amb què somnies, vida meva? Tant de bo somnis amb mi, amb tenir-me algun dia, tancada entre els teus braços. No hi ha res millor, mare meva.